primavera, que bé, no? Solet, poca roba, aquelles coses, però recordeu que fins no fa gaire temps hi va haver una nevada i molts llocs van quedar sense llum, com un poble d'un meu amic, a Galrong de la Selva, que van quedar sense llum i tenien molt fred perquè la calefacció no anava, no tenien llum, ni calefacció, ni aigua calenta, ni res de tot això. I el meu amic va anar a la ferreteria del poble i li va dir a en Joan, diu, Joan, posa'm una bossa d'aquelles d'aigua calenta perquè almenys a la nit em pugui escalfar els peus. Ai, com sap molt de greu, però és que les he acabat totes. I hosti, no fotis, sí, però demà me n'arribaran més. Però si vols, et puc deixar el meu gat l'agafes, i et farà la mateixa funció que una bossa d'aigua calenta. Te'l poses als peus i veuràs quina escalforet aquesta nit. Hosti, i va, dona'm aquest gat que tens. Sí, va agafar el gat, va marxar cap a casa, l'endemà torna a la ferreteria ben esgarrinxat. I me cago en dena, m'has ben fotut tu amb aquest gat. Per què que no t'ha anat bé? Però si és molt manso, com és que t'hagi esgarrapat tant? I mira, vaig agafar el gat. Ja quan li vaig posar l'embut al cul ja em va treure les ungles. Però nano, que li vaig fotre l'aigua calenta dintre, no el vaig aturar enlloc, aquell gat. A reveure, mireu quina patxoca.